Açò és amor. Esvanir-se, atrevir-se, estar enutjat, aspre, tendre, liberal, esquiu, valent, mortal, difunt, viu, lleial, traïdor, covard i animat, no trobar fora del bé centre i repòs, mostrar-se alegre, trist, humil, altiu, furiós, coratjós, fugitiu, satisfet, ofès, recelós, amagar el rostre al clar de l'engany, veure veria voluntat, oblidar el profit, estimar el dany, creure que el cel en l'infern cap, donar la vida i l'esperit a un desengany. Qui ho ha viscut ho sap. Comunitat Valenciana. Mediterrani en viu i segur.